El mal temps no va igualir la dotzena edició de la Fira del Fajol de Batet de la Serra. El gegant Batolles tampoc es va deixar intimidar per la pluja i va ballar acompanyat de la música dels ministres. Cuina Volcànica també ens presenten uns tastets que hi van incorporant el fajol com a base. Això és novetat així en plan gastronòmic. Llavors, en plan més lúdic, la novetat reina aquest any és un trencaclosques que ha sigut iniciativa precisament de Cuina Volcànica amb el suport dels Amics del Fajol, en què es tracta de que aquest trencaclosques, les peces per poder-lo completar estan repartides en les diferents parades. A l'espai gastronòmic de Cuina Volcànica s'hi van poder degustar plats, incorporant l'element estrella de la fira, el fajol. Com per exemple, lioneses de fajol de trufa i nata, tiramisú de fajol i ratafia, o el postre llaminer, amb una base de xocolata. El batlle de Batet de la Serra, Tavi Algaró, va explicar a Olot Televisió que en cap moment es va plantejar anul·lar la fira. En cap moment es va valorar el cancel·lar-la, es valora més com ho farem, què deixarem de fer o com ho podem fer perquè sigui viable. I bé, s'ha demostrat, està fent un temps que no acompanya massa, però ho estem dient tot endavant com podem. Enguany només han tingut lloc dues de les tres fires que formen la triple F. Les del Fajol i el Farro s'han celebrat, però la del Fajol es va haver d'anul·lar.